Sàvia Verda, amb Imma Ranera. Hola, molt bon dia a tothom i benvinguts a aquesta nova edició del Sàvia Verda. Agrair, com sempre, a en Carles Gràcia, que està a la part tècnica i que fa possible que tots podeu veure i escoltar aquest programa. Veient que tenim a la nostra convidada avui a estudi, a qui donem la benvinguda de nou. Moltes gràcies, Isabel, per ser avui amb nosaltres. I a vosaltres per invitar-me, estic encantada de tornar-hi. La Isabel Rodríguez, escriptora, entre moltes altres coses, ja va estar amb nosaltres en plena pandèmia, el març del 2021. Sí. En aquell moment vam parlar de la seva primera novel·la de ficció, 6 dits, que ara us explicaré quan us la presenti de què tractava. Ella ha tornat a escriure una novel·la de ficció. Aquesta vegada es diu Nits de pijames, la teniu aquí, de l'editorial Círculo Rojo. Jo us animo a que us la pugueu comprar i ara en parlarem d'ella. Però deixeu-me que us recordi qui és la Isabel. Ella va ser infermera durant molts anys i és fotògrafa, professions que va canviar per la seva actual dedicació d'escriptora i de blogger de viatges. La seva última obra és la seva segona novel·la, però ella ja havia escrit abans diversos llibres. El 2009 va escriure Goundi, unes vacaciones diferentes, una aventura solidària en Txad que narra la seva experiència personal de cooperació a l'Àfrica. El 2011 es va inspirar en el seu testimoni humanitari de cooperació en 7 països diferents, Austràlia, Brasil, Congo, Brazzaville, Txad, l'Índia, Marroc i la República Dominicana. Un nou llibre, Descubriendo el corazón de la tierra, 7 lugares que cambiaron mi Chile. El 2014 va escriure el seu testimoni propi sobre la mort i el vam morir, amb el llibre Cuando nos vamos, ¿a dónde vamos? El 2021 escriu la seva primera novel·la de ficció, 6 dits, editada per Círculo Rojo. Allà narra l'aventura d'una parella que, com a conseqüència d'una experiència traumàtica de perdre el seu fill, es trasllada temporalment a treballar i a viure en una illa que ha desaparegut dels mapes de Google. En aquesta novel·la, la Isabel ens parlava de la saviesa i de l'espiritualitat d'una ètnia desconeguda pel món i de l'autoconeixement del ser dels seus protagonistes. També és autora, us he dit abans que era escriptora i blogger, i ella té un blog con más de 70 números, .viajes, que us recomano visitar, on narra la seva extensa experiència de viatjar arreu del món i on ens diu que sigui quina sigui la nostra manera de viatjar, gaudim el viatge, que el món i les seves cultures són la millor i més gran escola per aprendre sobre la vida. I en aquesta novel·la, Nits de pijames, editada també per Círculo Rojo, ens relata l'amistat de 3 dones grans que decideixen emprendre una vida en comú i un gran viatge que impacta en les seves vides. Isabel, parla'ns d'aquesta novel·la. Per cert, l'escriptora i guionista Núria Parera, que és la que fa el pròleg al teu llibre, diu de tu que et van els reptes, parla de que tens un estil directe, rebel i honest, en una societat en què ser gran no està ben vist. Explica'ns. M'ha agradat escriure perquè no hi ha massa literatura d'aquesta edat i m'ha agradat poder fer visibles a les dones madures que tenen molta saviesa i molta experiència de la vida. Compartir la vida, anar a viure juntes per recolzar-se, per estimar-se, per fer coses juntes. Són 3 amigues des de la infància, les 3 jubilades, i un cop una va quedar viuda, l'altra és separada i una soltera, decideixen viure plegades per gaudir de la vida i disfrutar sense tenir que donar explicacions ni als fills ni als nets. Volen ser lliures, volen aprofitar al límit la seva vida i és fer spoiler, però ara que està alçada ja m'és igual fer-lo perquè trobo que és bonic. La història està narrada al voltant d'unes cendres, de les cendres del marit d'una d'elles, que volen esparcir, com es diu? Que volen llançar, diguem-ne, en un lloc concret. En el Mar Carib, que era un lloc que havien estat, i llavors les 3 planegen fer un creuer. I ahir passen mil i unes, la veritat és molt divertit perquè és bonic poder explicar que les dones grans també són criatures quan estan juntes, quan s'estimen, quan no tenen problemes socials, o sigui que passen una mica de tot. El cas és que estar juntes i passar-ho bé. Penses que és
aquesta experiència que dona el pas dels anys és quelcom, jo crec que és quelcom que queda molt ben reflectit també a Nits de Pijames, no? L'experiència que dona el pas dels anys i la llibertat, no? que t'hauria de donar el pas dels anys, tot i que potser hi ha gent amb aquesta societat on fer-se gran a vegades no està ben vist, doncs potser recuperar aquesta llibertat de miri, a mi ja no em vingui amb tonteries, jo ja no estic per obeir models socials imposats, no? De totes tres hi ha una que és més reticent als canvis físics i al deteriorament, i en les Nits de Pijames expliquen els seus secrets, les seves mancances. Hi ha una que és més presumida i li sap greu tenir el papada i començar tal, i el bonic són els diàlegs que tenen entre elles, perquè aprenen les unes de les altres i arriben a ensenyar-li amb aquesta que l'acceptació és l'important i ser lliures de si mateixes sense traves. Et sents així, tu, Isabel? Doncs també poso crema, no?, a les pates de gall, però bueno, una dona sempre es cuida, però sí, estic acceptant, perquè és que encara que no acceptis no hi ha volta de full, és impossible lluitar contra el deteriorament, l'edat és l'edat que un té i l'important és ser feliç amb el que tens i agrair i viure feliç. I viure cada segon. Avui no ho he dit al començament i m'heu de perdonar, perquè evidentment els que esteu veient aquesta entrevista esteu veient que l'Isabel està molt ben acompanyada. Tenim aquí el Mario, el seu àngel de la guarda, que diu ell, el seu tot, el seu marit. I llavors el convidem evidentment també a respondre a qualsevol de les preguntes, perquè crec que tots dos estan en disposició. Jo us volia preguntar, ja sabeu que al Sàvia Verda doncs, tractem qüestions relacionades amb el medi ambient. El llibre és un llibre que transcorre aquest Nits de Pijames, que tampoc no volem desvetllar tot el que hi passa, és molt divertit, és molt divertit, és molt amable, és molt tendre, és molt humà. Llavors jo de debò que animo a la gent a que el puguin trobar. On el poden trobar, aquest llibre? Bueno, es pot trobar a l'editorial Círculo Rojo, a l'FNAC, al Corte Inglés. Bueno, a les botigues que un està habituat a anar, encarregant-lo, pues, li portaran. També està en e-book i en EPUB. Està. Doncs el llibre transcorre entre Cabrils, amb un origen a Barcelona, amb un trasllat, diguem-ne, per viure d'aquesta manera conjunta a Cabrils i amb un llarg viatge a Yucatán i altres llocs de camí cap a Yucatán i cap a llançar aquestes cendres que abans comentaves. Hi ha un tema que tractes també al llarg del llibre, que és el tema del coneixement del cos, el sexe, les relacions, etc. I cites al llibre el doctor Manuel Pozo Zumárraga, que va crear el terme sexalescència. Septalescència, sí. Que el reivindiques, no?, al llarg del llibre. Explica'ns què vol dir aquest concepte. La septalescència és com una adolescència de l'edat madura. I el llibre ho poso perquè em va agradar molt l'article, i hi ha una d'elles, la Rosa, que diu jo estic a la septalescència, però em fallo un lío perquè tinc el cos de dona madura i la il·lusió i la ment d'adolescent. És molt evident com es deixen anar i es vesteixen com les sembla. Es passen pipa, la veritat. I disfruten del moment. Hi ha una part teva, Isabel, en aquests personatges del llibre? Hi ha alguna part teva? Jo crec que una mica de totes, perquè em sento nena encara. També m'agrada ser sèria quan cal i presumida, o sigui, sóc una mica de les tres. I en Mario? Hi ha alguna part d'en Mario amb alguns dels... Perquè els personatges són bàsicament femenines, evidentment, les protagonistes, però és veritat que també hi ha personatges masculins al llibre. Hi ha moltes coses de l'amor de la Dorotea vers el seu marit que, bueno... que hi són allà, no? La Dorotea, que expliquem que és qui té les cendres, diguem-ne, i les vol portar a Yucatán amb quelcom que passa que és molt màgic i molt meravellós i que expliques al llibre, que ja veuran els lectors quan passi. I doncs està bé, Mario, veure que també estàs en part reconegut
amb aquest amor Que la Dorotea sent per sí, i que és obvi quan un us veu que el teniu, a més. En aquesta novel·la, i també ho feies a l'anterior novel·la, Sis dits, fas referències als coneixements indígenes, en ocasions, no? A rituals, etc. Que potser, no ho sé, hauria de parar més atenció a aquests coneixements ancestrals o indígenes o locals quan parlem de benestar en general i quan parlem del benestar del planeta en particular? És a dir, penses que s'haurien d'apropar més a aquests mons? Ja es comença a fer, eh? Hi ha hospitals que fan, no et dic rituals, però la medicina ancestral sempre ha estat i hi ha molta curiositat en saber-ne més i estudiar les plantes, estudiar... No tinc experiència, tampoc puc explicar, potser no m'explico bé, però... Tractaments potser més holístics, no? Que van més enllà, diguem-ne, de les pastilles. Mario, tu volies dir, digues. Jo et volia explicar que com a experiència personal, jo he estat durant 23 anys treballant per Àfrica, treballant al Txad, amb ella. I, bueno, soc metge. Sí, perfecte, doncs et trasllado també la pregunta, evidentment. Arribant allà, els primers anys, vaig intentar i aconseguir parlar amb l'indígena d'allà, amb el guerisser, que en diuen ells. Per què? Perquè ells no tenen la medicació que tenim nosaltres, no tenen cap. Però m'interessava d'una manera intentar connectar i contactar amb aquesta gent que en el fons feien de metge quan allà no n'hi havia ni un. I va ser molt interessant de conèixer les plantes que ells tractaven, ells també, per conèixer com solucionaven els problemes. I realment vaig agafar, inclús ell, el guerisser, em va donar unes plantes que li vaig demanar, emportar-me-les a Espanya per estudiar l'efecte i què és el que era. I, bueno, és curiós. Allà tractaven amb curare, tractaven amb quinina, tractaven aquestes històries tan natural i funcionaven a la Clar, no tenien metges perquè potser aquí posem aquesta mirada de país desenvolupat, no? De país occidental. No tenien metges tal com nosaltres els percebem, però sí tenien persones encarregades de tenir cura de la salut dels altres, no? És una... Estàs pensant. Estàs començant a incubar el que serà la propera... Una altra novel·la de ficció? Sí, serà ficció. Què t'empeny a escriure? Però és que la ficció... Sí? La ficció i la realitat, no? Aquí en el Nit de Pijames és molt real. Sí. Dic ficció perquè la Dorotea, la Rosa i la Blanca no existeixen, però el que els hi passa a les meves amigues, em passa a mi, li passarà a una tieta teva. T'emociona? Perquè abans d'entrar a estudi m'ho deies, no? T'emociona el fet de que hi ha hagut lectores o persones que han llegit el llibre i s'han emocionat i s'han emocionat de debò i han plorat llegint el llibre? Pretens o t'agrada que creï aquesta... A l'escriure també m'he emocionat. I és un gaudí brutal estar escrivint i plorant. Dius, és que això ho estic escrivint amb el cor. I ahir es nota quan les persones que són més sensibles pues, també els hi passa. I ho ets, perquè ens ho està dient i s'està emocionant mentre ens ho dius. Sí, exacte. És això el que t'empeny a escriure? Poder compartir amb els altres, poder arribar, poder explicar les experiències que et mou, perquè ets molt activa, evidentment. Ets activa, sou caminants, sou viatgers, ets fotògrafa, vas ser infermera durant temps, heu estat al Txad treballant, és a dir, ets una mica culinquiet, que diem, no? I això no està lligat amb l'edat, que és el que també reivindiques potser una mica... No, l'edat, de fet, escriure m'ha agradat sempre. He descobert que puc escriure i això em fa molt feliç. I necessito explicar. Per això el pròxim... Sé que em costarà, no serà un llibre tan fàcil, però tinc ganes d'escriure aquest tema. Ens vols donar alguna pista de per on anirà? No, millor... No vols desvetllar res, eh? Molt bé, el secret. Perquè si després no sóc capaç d'escriure'l, perquè és una fita bastant alta. T'has posat una... A veure, però mentre tingui... No sé, la il·lusió, és que la il·lusió és el que et fa viure, la il·lusió és el que et fa jove. Quantes hores hi dediques al dia a escriure? Quan estàs en un projecte, és a dir, quan ja tens la idea clara i dius, vinga, va, començo a... Els dos últims, que són de ficció, els vaig escriure a República Dominicana com un retir, diguéssim. I llavors, per això dic que tinc l'àngel de la guarda, perquè el Mario em deixa... Et deixa aquest espai, veu, perquè quan ell es posa a escriure, Mario, se li oblida la resta del món, no? Pues tot el dia, diguéssim. Sí, li dediques hores, llavors. I si em quedo encallada, surto a caminar i sempre
trobo la inspiració, surto a caminar per la platja, és com un paradís, i torno donant gràcies. Jo em passo la vida donant gràcies a on sigui, a l'univers, perquè estar encallada en un capítol, sortir a caminar i tornar amb la inspiració és impressionant. Quin feliç, no? Et passa, és cert, aquest bloqueig que diuen de l'escriptor? Bueno, alguna vegada, sí passa, clar. A vegades també és cansanci, el meu diu, para una mica. Però és que no pots parar quan tens la veta. Quan t'entra la inspiració és millor no deixar-la anar, no? I seguir-la. I quan, per exemple, amb nits de pijames, quant temps vas trigar des de que vas començar a incubar, diguem-ne, la idea de fer aquest llibre? Vaig començar a Barcelona, a incubar la idea, feia algun apunt, perquè quan camino aquí per Vilassar també em venen coses, i quan arribo a casa escric el que he pensat i allò em servirà una frase, em ve una frase o em ve un acudit. I després, en sèrio, ja posar-me a escriure va estar replicant a 4 mesos. Déu-n'hi-do. Escrivim, no? Però és una manera de sortir de tu, escriure. Sí. És també viatjar amb la imaginació, és molt maco. Això és el poder que tenen els llibres, no? Aquesta capacitat que tenen de fer-nos viatjar, més enllà del que la nostra pròpia imaginació ens permet, no, a vegades? M'agrada molt, quan escric, fer unes descripcions molt acurades dels llocs. I a part, aquest inici del llibre, no? Que és bàsicament que 3 persones, 3 dones, en aquest cas d'una certa edat, decideixen viure juntes, no? Que és maco també, no? Perquè hi ha molta gent que està sola. I això és una manera d'acompanyar-se, no? També. Però no podries viure amb una senyora que està sola perquè vulgui estar acompanyada. No, ha d'haver són amigues. Una relació, ha d'haver una amistat, tenir secrets, ajudar-se a conèixer. I elles en tenen molts, hi ha els lectors que en tenen molts. En una paraula, coneixes, no? Sí. Des de tota l'adolescència han passat casaments, han passat separacions, han passat viudetats, han passat malalties. Són un tàndem, les 3. També he volgut incidir en el testament vital. Sí, exacte. Fer el testament. Llavors hi ha coses que potser un està llegint i no pensa i diu, jo ho tinc que fer, perquè ja tinc 60 anys o més gran, entens? O sigui, hi ha persones que també m'han dit, mira, m'he fet el testament vital. I la veritat és que és una de les coses que tenia subratllada del llibre i que em va cridar l'atenció perquè fas aquesta menció. Doncs ara sí que encarem els minutets finals i ara sí que, a banda de tornar-te a donar les gràcies a tu i a en Mario, ha sigut un plaer tenir-vos aquí i t'espero per la propera. Deixeu-me, per acabar, que us llegeixi una frase del llibre de l'Isabel, que em sembla que és un bon resum també per animar-vos a llegir la novel·la. Ella diu, quan no hi ha acceptació, es produeix una crisi. És important acceptar la realitat com és, ningú la pot canviar, però un mateix pot escollir com viure-la, si rebel·lant-s'hi o bé aprofitant tot allò que té de bo. Aprofitem els anys que ens queden per davant, vivint-los intensament com si cada segon fos el darrer. I aquí nosaltres ja acabem com sempre. Ja sabeu que no tenim planeta B, que la Terra és casa nostra i que si la volem continuar gaudint l'hem de cuidar i l'hem de protegir per nosaltres i per les generacions que venen a darrere. Moltíssimes gràcies per haver estat avui amb nosaltres. Doncs a reveure, em sembla que estem al límit del temps. Moltíssimes gràcies, us esperem aviat. Gràcies. Ràdio Arenys.